Es tracta de dos sofàs, tres taules, que es transformen per dintre l'estudi en unes estanteries perfectes per guardar-hi el que tu vulguis, i les veus les gravarem cap aquí. I els sofàs aquests aïllen i maten el rebot. Que no toqui el peu. Perfecte. Amb tots cridant alhora, open the borders. O sigui, el món guanyarà nostra guerra! Per mi viatjar és una de les coses més importants del món, i viatjar vol dir créixer, vol dir aprendre, vol dir canviar. És obrir la ment, és conèixer persones que d'altra manera no coneixeries. És impregnar-te de racons de món i descobrir realitats que no es coneixen de cap altra manera que viatjant. Un viatge és enfrontar-me a mi, amb el món que em rodeja i amb mi mateix. És doncs descobrir coses, sorprendre'm i aprendre. Hem compartit viatges junts que ens han fet créixer moltíssim, i segurament ha sigut l'any que hem crescut més com a banda, que hem crescut més a nivell personal, però també a nivell musical. Realment a tots aquests llocs hem viscut experiències bastant, bastant heavies. Hem descobert noves realitats, ens hem impregnat de gent que hem conegut arreu del món. Que fa que el disc estigui ple de totes aquestes cultures que hem conegut. De diferent dels altres, el que té, per mi, bàsicament, i amb una paraula clau, és que ens hem fet més grans, que hem viscut més coses. Té un punt més enrabiat, no? Que igual no es veu en les lletres i tot, però segur que hi és en l'essència. El procés creatiu ha estat molt més llarg del que havíem pogut destinar amb el disc anterior, i nosaltres, com a músics, també ens ha permès viure-ho a nivell creatiu molt més intensament, d'una manera més relaxada. Ha sigut un any d'estar a casa, fent cançons, fent lletres, de jugar molt, d'intentar volcar totes aquestes experiències que hem estat visquent. La idea de que del cor de la terra, no? Com a títol del disc, en aquestes dues direccions, una en el cor com a element que portem implícit i que batega per nosaltres, i l'altra com a coral, és que en la part coral volíem que el disc fos un projecte molt col·lectiu. Per això hem decidit convidar 14 col·lectius a que formin part d'aquest disc, i han decidit cedir-los el 50% dels drets d'autor que generi el disc. Però el més important no és només aquest donatiu que fem des del grup, sinó la idea de passar l'altaveu, no? I cada cançó anirà acompanyada d'una explicació de com és aquesta cançó, què explica, d'on neix i a qui Charango regala aquesta cançó, no? Així molta gent que coneix el grup, que segueix el grup, doncs anirà a parar als espais d'aquests col·lectius que per nosaltres són molt importants. En el disc hi trobem molt d'aquest bategà col·lectiu. Hi trobem que ens parla l'Àfrica, ens parla el Pròxim Orient, el Mediterrani, el Llatinoamèrica... És molt variat, inclús jo m'atreviria a dir que prové de moltes parts del món, no? Hi ha alguna cançó del disc que té una sonoritat bastant africana, però no és la línia general del disc, sinó que hi ha paisatges molt diferents i trobarem colors molt diversos. La idea del disc, El cor de la terra, neix a l'Àfrica i des d'allà es desplega tot el disc, no? El nostre vincle amb Àfrica va començar ja fa més de 3 anys, quan vam descobrir que un poble del Senegal, del sud del Senegal, la Casamans, hi havia arribat la nostra música. Àfrica, per molts de nosaltres, el viatge aquest va ser com un descobriment, no? D'on venim, d'on ve el que estem fent, no? Els viatges a l'Àfrica han sigut més influència del que a mi em semblava que eren en el moment d'anar allà. Ens obren les portes d'una cultura que a nosaltres ens gira el cervell, no? Va ser el primer cop allò que vam veure que la música era aquest llenguatge universal que ja sabíem que era, però allà va adquirir sentit més que mai. La música es viu intensament a tot arreu. Si te'n vas al mercat, al carrer, a casa de la gent, en tot moment hi ha gent tocant, els nens, els avis, les dones grans. Estem en una peixateria i hi ha penya ballant, no sabem per què. Amb Àfrica també tenim un altre vincle, que és a través del cor safari d'Uganda, que també van contactar amb nosaltres perquè volíem versionar també Quan tot s'enlaire. Ha estat la cançó que ens ha portat a dos països africans, però tan llunyans com Senegal i Uganda. I vam dir, ostres, aquests nens que desprenen llum i vitalitat han de formar part també del nostre disc.
només sentir les seves veus i ja t'imagines Àfrica, no? I és com pot ser que amb unes veus de nens i nenes ja et transporti tanta cosa, no? Que tot és vida al teu voltant, meravellós regal. Si tu tanques els ulls i escoltes com sona el carrer a l'Àfrica, és el mateix soroll que hi hauria en un pati d'escola, no? Són cultures que els nens, doncs, les omplen molt de vida, no? També hi ha altres cançons que segurament l'Àfrica hi va posar aquella llavor, no? Hi ha una cançó que en el fons recull molts moments de la vida amb sensacions bèsties, no? I La tornada, per exemple, diu una cosa que és com segurament, bueno, ja sabem que ens trencarem, que ens caurà a terra el món, no? Que aquest camí segurament estarà ple d'obstacles, però intentem fer que valgui la pena, no? Ja sé que ens trencarem, que ens caurà a terra el món, ja sé que plorarem i que podem perdre-ho tot. Per sempre no hi ha res i el tren del temps no frena. Tinc un desig només, que tot valgui la pena. Quan calla la ciutat és una cançó d'aquelles de íntimes. A part està gravada amb una guitarra espanyola i el so que li ha quedat a mi m'agrada molt. Personalment és molt bonica. El fet de que amb guitarra i veu ja t'emociona, no? Aquesta m'agrada molt, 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 molt. Perquè parla una mica del, bueno, d'aquest nen petit que portem a dins i que ens fem grans, però per dins portem aquest esperit. I hi ha uns versos en el disc una mica amb la idea del Peter Pan, que diu que encara som aquells nens que persegueixen pirates pels estels. I alguna nit, quan calla la ciutat, sortim volant per sobre les teulades. Amb un desig agafa fort i no miris avall. L'Àfrica té aquest cop de puny superbèstia, que això també t'ho recorda molt, perquè és una societat que està molt viva, no? Que està plena de nens, que tothom juga, que tothom busca. Els somnis d'aquells nens que busquen.